Quedem avui, Maria, per a jugar al parc? No, Enric, tinc que entrenar al camp de futbol. Tenim que anar cap allí. Vols que t'arrepleguem? No, hi estaré 2 hores. Hi ha que córrer molt. Ens veurem demà. És precís que quedem. D'acord, quan tinga que anar al parc, te telefonaré. A voltes no parlem bé del tot. Ens oblidem que determinades formes d'obligació no són correctes en la nostra llengua. Les locucions obligatives, si tenen subjecte, no es poden construir amb el verb tenir o tindre. Sempre emprarem el verb haver. No direm Enric tinc que anar, ni tenim que anar o tinga que anar, sinó Enric he d'entrenar, hem d'anar i haja d'anar. Si no hi ha subjecte en l'oració, és a dir, si és impersonal, no emprarem la fórmula hi ha. No direm hi ha que córrer, haurem de dir cal córrer, és necessari que quedem i ara també és precís que quedem. Per tant, utilitzarem diferents fórmules. El verb caldre o ser necessari o menester i com a novetat la forma és precís. En resum, si no ens expressem correctament, hem de rectificar. Direm haver de més infinitiu, també ens expressarem en cal més infinitiu o si preferim emprarem és necessari o com a novetat és precís. No t'oblides de pronunciar bé. Futbol i no futbol. Córrer i no correr. Demà i no demà. Quedem avui, Maria, per a jugar al parc? No, Enric, he d'entrenar en el camp de futbol. Hem d'anar cap allí. Vols que t'arrepleguem? No, hi estaré 2 hores. Cal córrer molt. Ens veurem demà. És necessari que quedem. D'acord, quan haja d'anar al parc, te telefonaré. No vos oblideu. Ens podem obligar i obligar a unes altres persones, però hem de fer-ho sempre correctament.